Montserrat Roig no crec que sigui una persona oblidada, però segurament sí que crec que no està prou reconeguda i prou estudiada com hauria d'estar. La primera vegada que em vaig sentir parlar jo crec que va ser amb l'Hora Violeta i recordo molt la coberta del llibre, que és un dibuix molt bonic de Joan Pons, el pintor, i era relacionat amb el feminisme i potser era perquè la meva germana s'havia comprat el llibre o així. Em sembla que és el seu fill amb un pròleg, amb un recull d'articles que defineix tres aspectes principals. Un ser dona, per tant això porta al feminisme, un altre a ser d'esquerres, i això doncs, en una època el comunisme, i l'altre el catalanisme, per tant doncs, la literatura catalana i tot el que és la recuperació de la cultura. Ella mor jove, als 45 anys, l'any 91, i per tant deixa d'aparèixer. La Roig descriu una època, descriu un temps, però alhora té una obra molt àmplia, que abasta des de les entrevistes extraordinàries que va fer a la tele o en paper. A ella li agradava molt el periodisme i disfrutava molt, es guanyava la vida amb això, però voldria haver tingut més temps per escriure. Bastantes entrevistes explica la dificultat de poder viure de la literatura i més en català. Però alhora ho explica com li agrada el periodisme i com disfruta. Per tant, jo crec que es considerava tant periodista com a escriptora, i veient els seus arxius, que és una de les coses que també m'ha agradat, veus que realment era molt rigorosa i que es preparava molt bé les seves entrevistes. Estic segur que era una persona de gran intel·ligència i després de gran empatia. Veig que era una persona molt seductora, que de seguida connectava i podia parlar amb tota mena de persones. Aquesta exposició el que proposa justament és mostrar la potència intel·lectual, la potència creativa de Montserrat Roig i com en aquest moment es dona d'una manera molt clara. Hi ha material molt interessant, per exemple, aquests negatius que formaven part d'aquests negatius que va recuperar Francesc Boix, no s'havien ensenyat mai així, i així és com Pilar Aymerich se'ls va trobar quan parla dels deportats, quan parla de tota aquesta generació sacrificada, tota aquesta gent que van lluitar contra el feixisme, tots aquests antifeixistes, ells lluitaven per una utopia, per fer un món millor, i per tant tota aquesta voluntat de buscar un món millor, ja sigui des del gènere, la seva lluita pel feminisme, com social, en el seu cas la seva militància comunista, són naturalment aquest desig d'utopia, i rellegint i llegint la seva obra el que tinc clar és que és una gran autora i que la seva obra manté gran actualitat i potència intel·lectual com creativa. Escrivia molt bé, francament. Hi ha escriptors que són escriptors d'un sol llibre o de pocs llibres. En canvi, Montserrat Roig té uns quants llibres molt bons. Van passant els anys i a poc comença a ser recuperada i té joves lectors. És a dir, les noves generacions s'interessen per la seva obra. I aleshores veiem que comença a ser una referència important no només per a escriptores i escriptors, sinó també per a periodistes.
Resulta que hi ha gent que li agrada molt el cant de la joventut, són les seves últimes narracions. N'hi ha que li agraden els seus articles, que són també molt interessants. Vull dir que és una escriptora d'una obra prou àmplia i important, i el que a mi em fascina més és saber que tot això ho va fer només amb 45 anys.